Benvingut a un nou vídeo al canal, jo sóc l'Albert i avui parlarem d'un tema que em fa molta il·lusió com és les finances personals. Tots hem de gestionar els nostres diners d'alguna manera, però ningú ens n'ensenya mai. Jo amb els meus amics sempre tenim aquest comentari de ens haurien d'ensenyar alguna de diners a finals de l'ESO o a finals de batxillerat. Això no existeix, però per això està aquest vídeo aquí avui, on veurem les idees principals perquè comencis a controlar les teves finances. Parlarem de per què són importants els diners, quin és el canvi de xip més important que has de fer i quines són les millors maneres d'estalviar i gastar els diners. Tindràs per aquí minuts per si vols anar saltant a tots aquests moments del vídeo. Si hi ha una frase que no suporto és aquesta de els diners no donen la felicitat. A veure, està clar que no hi ha una relació directa i lineal entre més diners igual a més felicitat, però negar que els diners no són un mitjà que et pot portar a la felicitat és una mica hipòcrita. De fet, la persona que et dirà que els diners no porten la felicitat és la mateixa persona que et dirà que la felicitat són les petites coses com prendre't un cafetó o veure una posta de sol, però per prendre't un cafetó l'has de pagar i per veure una posta de sol has d'estar sense fer res a l'hora de la posta de sol. Per tant, tenir una situació financera sana segurament et facilita comprar cafès i no estar treballant a la posta de sol. Els diners, ens agradi o no, ens ajuden bastant a apropar-nos a la felicitat i volia compartir amb tu dues idees. La primera és que potser els diners no donen la felicitat, però la manca de diners segurament molts cops l'associem amb la manca de felicitat. Vivim en una societat on no tenir una posició econòmica correcta o una situació econòmica que et permeti arribar a final de mes genera molt d'estrès, genera molta ansietat, genera uns problemes de salut mental que tots estarem d'acord que ens allunyen molt del concepte de felicitat que tenim. Per tant, tenir una bona situació financera ens permet treure'ns moltes causes d'infelicitat que podem tenir a la nostra vida. El contrari seria si no intentar idealitzar o donar-li un romanticisme a la pobresa i que tampoc pot ser feliç, que crec que és bastant problemàtic i sobretot una falta de respecte a la gent que està passant per una situació que no és còmoda econòmicament parlant, però això en parlarem en un altre dia. La idea és que falta de diners i falta de felicitat podríem trobar-hi una certa relació. La segona idea que et volia compartir és que jo sí que personalment penso que els diners et donaran felicitat. I és que jo tinc una concepció personal de què són els diners, que jo associo els diners amb la llibertat. Parlo de la llibertat d'elecció, de prendre decisions a la meva vida que sé que són les que vull i sé que em donaran felicitat. Per exemple, si jo m'imagino que jo demà em quedo sense feina i considero que tinc una situació econòmica suficientment bona com per no patir durant 2 o 3 mesos que jo em quedi a l'atur, aquesta situació financera estable em permet que jo em dediqui 2 o 3 mesos a buscar una feina que m'agradi, a no haver d'acceptar la primera feina que m'ofereixin perquè he d'arribar a final de mes, i aquesta elecció que jo pugui fer d'una feina que m'agradi, estarem d'acord que tenir una feina que et pot donar un sentit per aixecar-te cada dia ens pot apropar una mica al concepte de felicitat que entendríem com a societat. És per això que jo et deia que associo els diners amb la llibertat i per tant amb la felicitat, perquè tenir molts diners al banc no em farà feliç de per si, però em permetrà prendre un seguit de decisions que jo crec que em faran més feliç a la meva vida. Imagino que el concepte ja ha quedat clar, així que anem a veure ja el primer consell, quin és aquest canvi de xip que has de fer perquè les teves finances personals passin de ser un desastre o el típic tema que millor no pensar-hi a una cosa que et facilita la vida i et permet ser una mica més feliç. Molts arribem a la nostra vida adulta amb una concepció molt equivocada dels estalvis, i és que els estalvis són allò que queda després de gastar. Si jo només ingresso 1.000 euros, si la meva nòmina són 1.000 euros i aquell mes en gasto 800, arriba a final de mes, me'n queden 200, doncs aquest mes he aconseguit estalviar 200 euros. I això normalment passa amb un procés d'autocontrol, intentar no gastar massa i intentar potser algun dia que màgicament apareguin molts diners estalviats al nostre compte bancari, però no tenim molt clar exactament com va això d'estalviar, perquè el que sabem és ingressar i gastar, això és el més fàcil. Però estalviar mai sabem ben bé com va. El canvi de xip doncs ha de ser exactament tot el contrari. Els estalvis són els primers diners que quan cobres la nòmina apartes i gastes el que et sobra després d'estalviar. Si jo cobro 1.000 euros cada mes i decideixo que n'estalviaré 400 cada mes perquè tinc X objectiu a la meva vida, jo rebo 1.000 euros el primer dia, n'estalvio 400 el primer dia i me'n queden 600 per gastar. I ja me'ls gastaré com vulgui i ja m'autocontrolaré si els vull gastar millor o pitjor,
però si el primer dia jo ja he apartat l'estalvi, és molt més fàcil tot. És molt fàcil estalviant 400 euros el primer dia de cada mes que al final de l'any jo tingui 4.800 euros estalviats, i això no serà màgia, serà que m'he organitzat per estalviar 400 euros cada mes. Aquest sistema, com dèiem, doncs, és pràctic per, primer de tot, ja tens clar quan estalviaràs cada mes, ja no és una variable segons el que gastis, sinó que ja ho decideixes d'avançat, i també és bo per tenir un pla d'estalvi anual, per exemple, i és molt fàcil, si vols arribar a tenir X diners estalviats al final d'un any, només has de dividir-ho en quants diners hauries d'estalviar el primer dia de cada mes. Tota aquesta fórmula màgica per tenir una bona situació amb els teus diners passa, com estàs veient, per una idea, que és estalviar. Tenir estalvis, tenir un calaix, tenir uns diners que et fan tenir una llibertat i que et poden donar felicitat. Quina és la manera correcta, llavors, d'estalviar diners? Parlarem de 3 idees. Parlarem del compte SOS, parlarem dels estalvis i parlarem també de les inversions. El compte SOS, com el seu nom indica, són uns diners apartats per algun cas d'emergència. Són uns diners que hauries de viure com si no existissin quasi. No serveixen ni per comprar-te un mòbil, ni per anar-te'n de viatge, ni per comprar-te un cotxe. No serveixen per res més que per una emergència. Però si arribés un dia que et quedes sense feina, si arribés un dia que un familiar està molt greu, si arribés un dia que tens una emergència que et requereix tenir una quantitat de diners important disponible, el compte SOS està allà per ajudar-te. Quina és la quantitat de diners que hi hauria d'haver al compte SOS? La manera més fàcil d'entendre-ho és pensar en mesos de la teva vida que estàs estalviant. Per exemple, jo faig el càlcul que el meu ritme de vida actual costa 1.000 euros al mes. Jo gasto 1.000 euros al mes en pagar un lloguer, en pagar el meu menjar, en pagar el gimnàs, en pagar-me dinars fora, en comprar-me algun capritxo. L'estil de vida que porto ara em costa 1.000 euros cada mes. Si jo aconsegueixo estalviar 10.000 euros en aquest compte SOS, podria mantenir aquest ritme de vida actual durant 10 mesos i no em passaria res. Em puc quedar a l'atur i que no cobri l'atur. Em podria passar qualsevol desgràcia, però jo segueixo tenint 1.000 euros per gastar durant 10 mesos i mantenir aquest ritme de vida si volgués. Quants mesos estalviar? Això ja depèn de cada persona. Jo et diria que com a mínim 6 mesos estaria bé, però tant de bo aquests diners te n'oblidessis que existissin i no els fessis servir mai per res. Són uns diners que només et donaran la tranquil·litat aquell dia que et quedis sense feina. No hauràs d'acceptar la primera oferta que et faci una feina que no t'agrada, perquè tu tens uns diners que et permeten seguir viu durant 6 mesos i pots esperar 2, 3, 4 mesos a trobar una oferta, una feina que et convenci una mica més i, com dèiem abans, t'apropi una mica més a tenir una vida feliç en el teu dia a dia. Havent vist el compte SOS, anem a parlar dels estalvis. Els estalvis són aquells diners que tens estalviats però que pots arribar a gastar en algunes circumstàncies. Què serien per mi estalvis? Doncs aquests diners que et gastes per fer regals d'aniversari o regals de Nadal, aquests diners que estalvies per anar-te'n de viatge de vacances, totes aquestes despeses que potser un mes puntual no vols cobrir amb els teus gastos, a poc ho vas estalviant i quan arriba el moment ho pots pagar sense cap problema. També afegiria aquí una categoria de despeses que és important tenir-les en el radar, que són aquelles despeses inesperades, però que realment no són inesperades. Què vol dir això? Jo, per exemple, no espero canviar-me el mòbil demà o demà passat, però el que sí que tinc clar és que jo en els pròxims 2 anys m'hauré de canviar de mòbil i tindré una despesa de segurament 800-900 euros comprant-me un mòbil nou, que en aquell moment, si a mi m'agafa desprevingut, seria una mica tonto, perquè ja et pots imaginar, Albert, que en els pròxims 2 anys t'hauràs de canviar de mòbil, i si no és de mòbil és d'ordinador, i si no és d'ordinador és una reparació al cotxe. Però quan ho mires en la distància ja saps que aquestes despeses de 1.000 euros, 1.500 euros per fer unes compres relativament importants a la teva vida passen. Per tant, ho hem de tenir en compte i aquests estalvis són els que ens faran que quan arribi el dia de canviar-me el mòbil o que se'm trenqui l'ordinador o passi alguna desgràcia d'aquestes, jo tinc uns estalvis, no he de gastar el meu compte SOS que tenia apartat per una emergència, sinó que tenim uns estalvis que ens permeten seguir amb les nostres finances super tranquils. Un cop ja tenim un compte SOS i uns estalvis, la tercera idea de la que volia parlar era de les inversions. I és que no té gaire sentit tenir molts diners quiets al banc on van perdent poder adquisitiu per culpa de la inflació i arriba un moment que segurament voldràs prendre alguna decisió d'invertir-los d'alguna manera que et donin un petit retorn anual. No obstant, avui no és el dia de parlar d'inversions, és un món molt interessant però també molt complicat, així que potser ja farem un altre vídeo. Però la idea amb la que volia que et quedessis és estalvia primer un compte SOS, estalvia després aquests estalvis que aniràs fent servir que et donaran cintura per anar fent la teva vida i després considera fer alguna inversió un cop ja tinguis
amb sort, molts diners al banc. Arriba per fi el moment de parlar de gastar diners, això que ens dona tanta felicitat gastar i consumir. Així que anem a veure quins consells hi ha per gastar els diners correctament. El primer consell 0 quasi, és que gastis allò que et queda després d'estalviar, com ja havíem comentat abans. Aquí cap sorpresa. Però el segon consell, primer consell de veritat ara sí, és que portis un control dels gastos. L'única manera de millorar qualsevol cosa és que la puguis mesurar i has de tenir un control d'en què gastes els teus diners. En el meu cas tinc un Excel bastant senzill on tinc cada columna és un mes i cada fila és una categoria i vaig apuntant tots els diners que gasto en un mes en supermercats, en menjar fora, en tecnologia, en gasolina, en el que sigui, tots els diners estan controlats allà. Aquesta estratègia, a part de ser un bany de realitat per començar, que segurament t'anirà molt bé veure en què gastes diners, també t'anirà molt bé per aquest exercici que dèiem abans del compte SOS, que dèiem calcula el teu ritme de vida actual, i jo et deia, jo amb 1.000 euros puc mantenir aquest ritme de vida. Això t'ajudarà a veure quan estàs gastant realment i el teu ritme de vida que portes o el que t'agradaria portar, quants diners et requereix que gastis cada mes per mantenir-te allà on estàs. El segon consell per gastar és que apliquis la tècnica del budgeting. El budgeting vindria a ser uns petits pressupostos per gastar en cada categoria que tu vulguis, i aquí pot ser tan estricte o no com tu vulguis, però si hem dit abans, dèiem, mira, jo cobro 1.000 euros al mes i n'estalviaré 400 cada mes, aquests 600 euros no els gastaré a lo loco, sinó que jo de manera premeditada ja dic que en gastaré 300 pel lloguer, 200 en supermercats i 100 euros en menjar i sopar fora. Gràcies a això serà encara més fàcil portar un control de les teves finances perquè estàs decidint activament on gastes els diners i on no, no segons et vagi passant coses a la vida aniràs gastant amb la targeta allà on surti. I també això està molt bé per gastar d'alguna manera sense remordiments. Molts cops quan volem millorar les nostres finances ens comencem a tornar molt obsessius en com gastem, no volem gastar en res, però si tu abans ja has fet un pla i has dit que pots gastar-te 100 euros al mes en menjar fora i això no et desviarà dels teus objectius econòmics a la vida, pots anar a sopar fora, pots anar a prendre alguna cosa amb els teus amics i no hauràs d'estar patint sobre si gastes més o gastes menys. Fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Crec que ja n'hi ha hagut prou. És un tema on podria estar moltes hores parlant de finances, però bueno, ja veurem si en un futur venen més vídeos, algun consell més, algun exemple pràctic de com faig les coses. Per això serà en una altra setmana. Ara només he de dir-te que pots deixar un like, pots subscriure't al canal si vols veure més vídeos. Hi ha vídeos de bastantes idees noves, així que et convidaria a xavardejar una mica. I res més, ens veiem la setmana que ve, espero, amb un altre vídeo. Adeu!